Aquest tipus de vehicles que nosaltres no estem acostumats són vehicles que funcionen molt als països asiàtics, especialment al Japó. Són vehicles molt compactes, molt fàcils de moure's per les ciutats i en aquest cas són 100% elèctrics. Cada cop n'hi ha més amb aquest tamany amb funcionament elèctric i aquí han afegit perquè veiéssim doncs, una tenda tipus tenda de sostre, tipus majolina, per veure que es pot aplicar també en vehicles d'aquest tamany. Si l'any passat Devles ens va sorprendre amb la Globebus Performance 4x4, aquest any ho torna a fer amb un vehicle, també 4x4, que es diu T16 i que fa 6 metres 20 de llarg, és a dir, un vehicle encara molt més compacte, que és una sobre la Volkswagen amb 4x4 i ara la veurem molt més curta. La Globebus Performance és un vehicle que ve amb uns acabats de nivell Devles, en aquest cas amb unes tapisseries molt xules, un bany amb tot el sistema abatible i la gran diferència respecte al model que ens han presentat l'any passat és el llit. Allà teníem els llits bessons i en canvi aquí tenim un llit transversal de 2 metres de llarg, amb molt bones dimensions i que realment fa que el vehicle sigui molt més compacte. El bany queda molt ampli i podem fer tota la plataforma de tabat perquè es converteixi en zona de dutxa. I ens apareix aquí una dutxa i realment un sistema molt còmode i espaiós. En el món camper sempre busquem com els vehicles més estètics, però Castello es caracteritza sobretot per buscar els més pràctics, els més funcionals i els més simples. Si ens fixem, tot el mobiliari ve directament en fusta, no porta cap contraxapat especial ni res, i aquesta fusta ve amb unes perforacions que permeten penjar-hi tots els elements que vulguem. Podem jugar amb ganxos, podem jugar amb pinces, amb peces, i tot això ho podem anar penjant dels diferents llocs. El que està buscant és que sigui un vehicle fàcil de construir, molt lleuger perquè té tots aquests forats i que doni un aspecte absolutament rústic. L'Strada sempre preparats per deixar-nos flipats. Una Mercedes Sprinter és de tamany camper però està carrossada com una autocaravana, amb una porta a l'entrada molt xula i un maleter gegant. Veurem que realment no hi ha diferència entre el tamany d'aquest vehicle i el d'una camper, però ens dona un espai interior absolutament brutal. Ei, una Nissan Interstar 100% elèctrica. Ja fa temps que anem veient vehicles, fins ara sobretot sobre Ford Transit, com la que carrossem nosaltres, però ara també ho veiem amb Nissan, que és el mateix xassis que Renault. En aquest cas un vehicle bastant llarg, de 620, amb un llit gran, pensat sobretot per 2 persones, un disseny bastant cuidat, i la veritat és que fa molt bon efecte. Hem arribat a Adria. Adria, com sabem, està celebrant aquests 60 anys de consolidació de la marca. Realment per nosaltres és un producte top, que està funcionant molt bé. Fa temps que amb els campers han aconseguit ser una de les millors marques més punteres, amb bon disseny, amb bons acabats, amb realment molts components que podríem dir que pràcticament són únics. Destaquen avui en dia amb tota l'electrònica, amb la centraleta digitalitzada, amb el bany abatible, amb els llits posteriors elèctrics i totes les novetats ara que tenim amb SuperTwin que anem a veure. El producte estrella en aquest 60 aniversari d'Adria és la presentació de SuperTwin. Ja hem anat veient una mica el nivell d'acabats que ens presenta Adria. Clar, és un vehicle que dins de la gamma de les Mercedes 4x4 és un vehicle top, primer perquè porta la claraboia frontal panoràmica i això ens dona un acabat realment molt més còmode, però també la claraboia que té a la part superior és molt més gran que la típica Mini Heighty de 70-50. A nivell de tapisseries, colors, acabats, il·luminació LED, es nota un treball en interiorisme molt treballat. Tot el que és l'estructura amb la zona de taula, la forma d'entrar, els tancaments dels armaris, el sistema del bany abatible. Probablement estem parlant dins de la gamma de vehicles sobre Mercedes Sprinter, dels que té un acabat i una gamma més alta. Un element molt xulo de la SuperTwin és que incorpora aquestes bosses en les portes posteriors i, a part que són bosses realment molt espaioses a nivell d'emmagatzematge, és que queden integrades amb el mobiliari. Molta gent a vegades ho demana de poder-hi col·locar aquí cadires o algun tipus d'element plegable.
i ha quedat molt ben aconseguit la forma que queda amb la porta i la integració amb el mobiliari. També, si ens fixem en detalls, veurem aquí com una cremallera, i aquesta cremallera és perquè aquí, a tota la part de darrere, podem incorporar una mosquitera que tanqui tota la part aquesta amb mosquitera, igual que ho tenim a la porta lateral, o també s'hi pot posar una tela que és aïllant. I això és perquè en la utilització d'aquests vehicles en climes molt freds podem necessitar un aïllament superior al que porten les portes i el podem incorporar aquí, en aquest nivell, amb aquesta cremallera. La Super Twin ve amb el suport de roda de recanvi. És un suport anclat en el suport de la porta posterior i ens permet portar roda, ja que molts dels vehicles actualment venen sense una roda de recanvi, que pot ser molt necessària en l'ús que li volem donar en aquest tipus de vehicle a l'hora de terrenys molt més difícils. A diferència de la majoria de carrossers, Adria incorpora de sèrie la baca. La baca ve en la Super Twin i ens permet donar una altura que s'hi poden anclar des de plaques solars fins a altres elements que vulguem portar nosaltres pel nostre vehicle outdoor, rampes de rescat, tot aquest tipus d'elements els podrem anclar, si volem, en aquesta baca que ve de sèrie. Un dels millors vehicles amb sostre elevable. Un vehicle sobre Ducato que té un sostre que ens permet diverses coses. Una, tenir claraboia frontal panoràmica, que com a novetat, aquest any aquesta claraboia, a més, es pot obrir. Pot tenir obertura cap al frontal i, a més, porta també claraboia darrere. Aquestes dues claraboies distingeixen molt perquè molts vehicles amb sostre elevable no tenen obertures. Ni obertura a davant ni obertura darrere, o com a molt en tenen una de les dues. I és un dels pocs vehicles al mercat que contempla aquestes dues opcions. A part de tots els extras d'Adria, com el bany abatible, els nous mobiliaris alleugerits i aïllats, amb materials extorsionats, amb els sistemes d'obertura push. Tot això fa que Adria es mantingui puntera dins del sector dels campers. Dometic és una referència en tot el que és climatització, compressors, i els nous equips que estan traient últimament, sobretot la gràcia és que són inverter. Què vol dir això? Que són màquines que consumeixen molt menys perquè treballen amb potències, és a dir, quan tu encens la màquina no utilitza tota la potència, sinó que ho fa en funció de la temperatura. A més, com no podia ser d'una altra manera, avui en dia tots aquests equips es poden controlar ja des d'aplicacions del mòbil que ens donaran informació de quin consum estem tenint, quina temperatura estem utilitzant i podrem regular molt bé les potències i posar-ho en mode eco, sobretot si estem consumint des de les nostres bateries per no tenir un consum molt elevat. Stuttgart sempre Reimo treu catàlegs nous, és un dels nostres principals proveïdors d'accessoris i recanvis, han tret ja el catàleg del 2026 i sempre incorporen molts productes nous i per nosaltres, de fet, en diem la Bíblia, perquè és el lloc on busquem totes les peces i gadgets que serveixen per les campers i les autocaravanes. Ei, les Peugeot Rifter, furgonetes compactes, també es camperitzen, mireu. Sostre elevable i mireu quins mobles a l'interior. Mobiliari que es pot convertir en una mena de menjador, que entres per la porteta lateral i que després tot això es converteix en espai de llit. Evidentment, això és una Peugeot Rifter, però amb batalla llarga. Val? És una furgó que no és de 4,40, sinó que te'n va sobre uns 4,80 aproximadament. És molt compacta, però realment queda, en aquest cas, llit a dalt i llit a baix, mantenint les 5 places de circulació. Sun Living ens presenta aquest any aquest model sobre xassis de Ford, un model bastant diferent perquè és per 2 persones i un vehicle que realment els espais interiors són molt més grans. Tot el bany va amb mampara, però el podem recollir perquè quedi com una zona diàfana i tota la zona de cuina, menjador i llit queda com un espai realment ampli. A Sun Living V60DL és un nou concepte amb una taula que surt de sota del llit i ens dona aquest menjador molt còmode al costat del llit i, per tant, canvia l'estructura tradicional del camper. És un vehicle que realment, a nivell de colors, disseny i acabat, segueix la línia fins i tot de les noves Adria de gamma més alta i que, portant 2 claraboies, armari que dona tota la volta, pensem que pot agradar bastant també al nostre mercat. Té un acabat que es diu Style Packet, que són aquests vehicles, que ens ve el que és la cabina de Ford amb color negre i tot un vinil que continua amb aquest color. A més, això es combina amb el color de la tapisseria, que també és un color diferent al que estem acostumats.
És un vehicle que busca ser una miqueta més esportiu, tant en l'exterior i també elegant. La C65 SL de Sun Living és una de les seves autocaravanes compactes. Això ho veiem en el fet que són vehicles que no són molt amples. I en l'interior tenim una sensació diferent de no tanta amplitud, d'un vehicle més compacte, però clar, quan ens desplacem a la zona de llits, realment són espectacularment grans.